El passeig marítim de Cala Ratjada registra moviments continus aquests dies i no és perquè faci temps de sol i platja. El 90% dels hotels, tant del poble com de la resta del municipi de Capdepera, estan ocupats i el motiu està relacionat amb l'esport i no amb una etiqueta que a Capdepera fa molta ràbia. Capdepera no es un municipio de turismo de borrachera, no es un municipio de turismo de excesos. Puede haber casos puntuales de grupos de jóvenes que puedan venir y pasárselo genial aquí en Cala Ratjada, siempre con un control. Molesta y enfada, en cierta manera, porque nosotros estamos trabajando muy mucho desde hace seis, siete años, para que nuestro turismo sea otro. Familiar, el deportivo, patrimonial, gastronómico, cultural. Elisabet, per exemple, té el seu hotel ple gràcies a l'arribada dels equips que juguen l'East Mallorca Cup als 5 municipis del Llevant mallorquí. Tenim el hotel a 100% d'ocupació gràcies a aquest event tan gran que ha fet ISCOM Mallorca. Ha suposat poder omplir aproximadament unes 100 habitacions del nostre hotel. Ha supost poder fer que treballadors que havien començat més tard comencessin a fer feina abans. Hay hoteles que incluso han llegado a abrir en el mes de marzo. Poquito a poco hemos ido aumentando y ahora mismo en Semana Santa tenemos un 90% de ocupación. El restaurant que regenta en Tomàs té un acord amb el gegant del negoci dels cicloturistes perquè s'inclogui el restaurant i les rutes que fan els esportistes. Aquest binomi, esport i turisme, assegura que és el present i el futur. El inicio de temporada es bastante bueno, la verdad. La calidad de gente que está viniendo cada vez se nota que es mucho mejor. Incluso hay mucho tipo de turismo, de golf, ciclismo y muchos deportes, tanto triatlón. Hay muchos establecimientos que cada vez se dedican más a este tipo de eventos y cosas y la verdad que muy contentos. La verdad es que ha cambiado bastante. Nosotros notamos un aumento en el tipo de calidad de turismo que hay, de familias, con niños y bueno, tipo de deportes, mucho, mucha calidad, la verdad. Capdepera té a punt de licitació les obres per crear els camins de dues rutes cicloturístiques, tant a Canyamel com a la Font de la Cala.